El motiu literari de l'amor ocupa un lloc preeminent en el conjunt de l'obra lírica del poeta valencià Ausiàs March. Algunes de les composicions que hi estan dedicades desenvolupen el tema des d'una perspectiva filosòfica, mentre que en altres casos el discurs poètic se situa en el marc de la tradició lírica cortesa. En aquest context, la imatge de la dama com a objecte de l'amor juga un paper fonamental. Prenent com a punt de partida la indignitat del gènere femení, els poemes marquians de caire més cortès plantegen una vivència de l'amor humà, en què l'única circumstància que pot fer la dama mereixedora d'un amor pur i espiritual és la pèrdua de la seva naturalesa carnal. Aquest article mostra el procés d'espiritualització de la figura de la dama. En abordar el tema de les imatges del gènere femení que vehicula la poesia d'Ausiàs March, és necessari deixar clar quin és el plantejament d'origen. En el discurs líric cortès, la misogínia característica de l'herència cultural medieval havia entrat en contacte amb la tendència civilitzadora que estava en boga en els corts feudals dels segles XII i XIII. Una de les manifestacions d'aquesta tendència civilitzadora era la de deferència cap a la dama. En el marc de la lírica cortesa, la tendència a l'exalçament de les dames nobles pròpia d'aquest entorn entra en interacció amb el rerefons cultural, que considerava la dona com un ésser proveït de característiques eminentment negatives. El resultat d'aquest concepte és una multitud de combinacions en què els dos ingredients, actuant en proporcions variables, s'uneixen per oferir una diversitat d'imatges femenines tant positives com negatives. Ausiàs March, com a hereu de la tradició cortesa, no és un pas, una excepció. Cal considerar que les idees sobre les dones en general que trobem en la seva poesia són producte d'aquesta base misògina habitual en la formació cultural de l'home medieval. Així, no podem admetre l'opinió sostinguda per diversos estudiosos en el passat i en el present que l'actitud negativa de March cap a les dones és el resultat dels seus desenganyos amorosos. D'acord amb Robert Archer, podem afirmar que les idees negatives sobre el gènere femení no són la conclusió que l'amant cortès despirat ha tret de les seves experiències amb les dones, sinó que són el punt de partida de la resta dels seus poemes. Vegem uns exemples de les consideracions pessimistes sobre el gènere femení que trobem a la lírica de March. La natura imperfecta de la dona, so que el món ha perpús imperfect, implica alguns dels defectes que li són tradicionalment atribuïts per la literatura misògina, com ara la inconstància, la deshonestedat i la falsedat. Observem l'absència d'intenció informativa d'aquestes afirmacions, en favor d'una voluntat purament constatadora d'un fet que ja és ben sabut. La inconstància femenina no és cap novetat per als entesos en qüestions d'amor. Qui en amor és ben apercebut sap que jamés dona tenc voler fer-ho. D'una altra banda, la possibilitat de trobar fermesa en una dona és considerada per l'amant poc o gens real, com ho demostra l'ús de l'imperfect de subjuntiu en aquests versos. Perquè d'amor jo mal ja no diria, que en ell no és de ben fer-lo poder. Car fermentat de dona i és mestre, e si la ves per Déu l'adoraria. Trobar lleialtat en una dona és considerat una tasca impossible, i falsedat apareix com una qualitat assignada als éssers de gènere femení. Lo cinquén peu del moltó amb gran cura, jo he cercat, en on 3, sinó 4, volent honest en amor deshonesta, e lleialtat en cor de falsa fembra. Si les dones s'estan de cometre actes deshonestos, no ho fan per honestedat, sinó per por, per vergonya o perquè la seva situació els ho impedeix. La negativitat i el pessimisme amb què March retrata el gènere femení en la seva poesia fa necessària una rehabilitació radical de la imatge de la dona, si aquesta ha de ser objecte d'un discurs positiu. El paisatge negatiu en què s'inscriuen les imatges femenines, ja de bon començament, proporciona precisament el marc que fa possible la lloança de la dama en el grau més alt. Maxi es tan guapa, es tan bonita, tiene una cara de princesita, mi bomboncito.